86.148. 4 millones de euros. 86.148. 4 millones de euros. 86.148. 4 millones de euros. Es el momento en el cual eixía la grossa de Nadal. El número 86.148 ha sigut el agraciat, dotat amb 4 milions d'euros per sèrie en el sorteig extraordinari de la Loteria de Nadal, que s'ha celebrat aquest dimecres. Un sorteig que ha repartit 65.490.000 d'euros a la comunitat, que enguany ha presentat la xifra més baixa de premis dels últims 5 anys. De seguida els anem a donar tots els detalls d'aquesta notícia, però abans fem un repàs d'altres titulars que ocupen la nostra actualitat d'aquest dimecres 22 de desembre. Aquest dimarts coneixíem que el TSJ de la Comunitat Valenciana ha revocat la sentència del jutjat contenciós administratiu número 4 d'Alacant que obligava l'Ajuntament a declarar l'entorn del carrer Castanyós com a zona acústicament saturada. Comença a preocupar l'augment dels contagis per coronavirus a la muntanya alacantina. En la recent actualització de dades trobem un considerable augment de casos positius als municipis del Departament de Salut d'Alcoi. A la província de Castelló aquests dies, els alumnes del CRAS Celumbres han pogut vendre els seus treballs manuals amb el primer mercadet solidari de Nadal, una iniciativa on també ha col·laborat Creu Roja amb la donació de productes alimentaris per al Banc d'Aliments i així ajudar a les famílies que han patit durant aquesta crisi sanitària. Com els avançàvem al començament, el sorteig de Nadal ha repartit 65.490.000 d'euros a la Comunitat Valenciana. Enguany, la sort s'ha mostrat esquiva amb l'autonomia amb la xifra més baixa de premis dels últims 5 anys. 86.148. 4 millones de euros. 86.148. El sorteig de Nadal ha passat sense pena ni glòria per la Comunitat Valenciana i ha deixat poc més que il·lusió. La sort s'ha mostrat esquiva i només s'han repartit 65.490.000 d'euros. Es tracta de la xifra més baixa dels últims 5 anys. Cal remuntar-se a l'any 2016, quan van caure 50 milions en premis, per a trobar un balanç més negatiu. Una de les localitats agraciades un any més ha sigut la localitat valenciana de Manises, que ha tornat a repartir sort amb el 26.711, un dels 5 premis que han caigut a la Comunitat Valenciana. Buenas, ¿qué tal? Estamos aquí en una de las administraciones de Manises donde han tocado dos de los quintos premios. Los números premiados son 92.052 y 70.316. Estamos aquí con el jefe de administración, Rafa Sánchez. Rafa, ¿qué tal? Muy buenas. Hola, buenos días. Muy bien. ¿Cómo te sientes después de recibir estos premios? Ya con mucha tradición de lotería aquí en Manises. Sí, bueno, pero a eso no nos acostumbramos nunca, a repartir premios. Estamos súper contentos, súper ilusionados. Es un gran momento para aquí en Manises. El sorteo promete mucho para aquí. ¿Cuántos decimos se han vendido en esta administración desde que ha empezado la campaña? ¿Cuántos premios hemos repartido ahora? Han sido 10 décimos del primer quinto y del segundo han sido 12 décimos lo que hemos vendido. Muy bien. Y nada, ¿cómo esperas que vaya surgiendo la mañana? ¿Esperáis un gordo por aquí? ¿O? Sí, tenemos muchísimas ganas de gordo este año. Ya llevamos 2018, lo repartimos la última vez, ya son 3 años y tenemos muchísimas, muchísimas ganas de volver a repartirlo y volver a hacer feliz a la gente. I el número afortunat amb el tercer premi de la Loteria de Nadal, el de 9.517, ha deixat 51,5 milions d'euros a la ciutat de València. El número agraciat ha sigut venut en l'administració número 16 de València Ciutat, situada al carrer de Xàtiva, on s'han distribuït un total de 103 sèries completes. Estaba haciendo cosas en la oficina y de repente me ha llamado por teléfono, no estaba viendo ni el sorteo, pero estaba haciendo cosas de oficina y la verdad es me he pegado un salto que para qué, no me podía ni creer. Me ha subido todo, vamos. Una alegría muy grande, la verdad. Una alegría muy grande porque es un negocio pequeño, llevamos muchos años con él y esto da muchas ganas de seguir. Es la primera vez que en Navidad o niño damos un premio grande, es la primera vez. Muy alegre por la gente sobre todo, porque es un número que lo lleva mucha, mucha gente abonada y mucha ventanilla y yo sé que está bastante repartido. Sí, mucha gente que lo necesita, sí. Resten poc més de 48 hores per a que comencen els sopars de Nadal i com cada any els mercats locals comencen a omplir-se. Avui el nostre company, Manuel Seguín, ens acosta fins al Mercat Central de València per a veure com està l'ambient.
Nos hemos venido hasta aquí, hasta el Mercado Central, porque sí, en unas horas ya estamos en esas cenas de Nochebuena. ¿Y qué es más importante que conseguir el mejor producto para nuestras mesas? Y como siempre tenemos con nosotros a Cristina Oliete, ella es la gerente del Mercado Central. Bueno, últimos preparativos para esas cenas de Navidad. Sí, últimos preparativos. El mercado, la verdad es que es uno de los días más alegres hoy y mañana, y el 24. Y nada, ya estamos ahí. Aquí vemos el pescado, que es producto fresco, producto, o sea, de primera temporada. Un mercado que está a rebosar y que adapta sus horarios también para estas fiestas, ¿no? Ampliáis ese horario hasta la tarde para que nadie se quede sin poder conseguir esos productos de última hora que siempre algo se nos olvida. Sí, mañana, el día 23, estamos abiertos hasta las 7:30 para la gente que trabaja poder venir perfectamente al mediodía o por la tarde. Y el día 24 también abrimos hasta las 4 de la tarde. Unos horarios que ampliáis también de cara ya a Nochevieja, Año Nuevo, porque empiezan 2 semanas trepidantes en ventas para este Mercado Central. En Nochevieja también abrimos tanto 30 como 31, alargamos un poquito hasta las 4 de la tarde y así también facilitamos a la gente que viene al centro a hacer las compras a poder comprar un poquito más tarde, pero incluso pueden dejarlo en la consigna hasta las 9 de la noche. Unas compras que van a poder aprovechar con una visita muy especial este año, y es que se inaugura ya por fin la Plaza de Brujas después de tantos meses de obras. Entonces, una visita que es, pues si cabe eso, más rica todavía. Exactamente, hoy a las 6:30 por fin han cumplido los plazos. Antes de Nochebuena se abre Plaza de Brujas, una plaza que va a estar preciosa, iluminada, y un lugar de encuentro ciudadano donde podemos disfrutar durante estas Navidades. Y Cristina, nos encontramos aquí en una de las zonas, sin duda, de estas Navidades, ¿no? El marisco, el pescado. ¿Cómo se encuentran los precios a día de hoy? ¿Ha subido mucho en estas últimas horas el precio, en este caso, del marisco? Pues tenemos de todo. En el caso del marisco es normal, conforme se acerca las fechas de Navidad, pues cuanto más demanda hay, pues puede ser que suba también el precio, pero ten en cuenta que también hay costumbre en las familias valencianas de tomar puchero, de tomar incluso ollepebre, que aquí tenemos puesto de ollepebre en Navidad, y esos precios se mantienen. Esos precios se mantienen, y yo no quería dejar pasar por alto una de las actividades que vais a tener estos días, y es que la mascota del mercado, la cotorra, también vendrá aquí, porque empiezan las vacaciones de Navidades y las familias se animan a venir con los niños al mercado. Sí, la cotorra vuelve a salir a saludar a todos los niños. El día 23 por la tarde estará aquí felicitando la Navidad y atendiendo a los niños, harán fotografías. A todos los niños les encanta fotografiarse con las mascotas, y la verdad es que es una alegría ver a los niños con la mascota. Qué importante, ¿no?, que las familias, vamos caminando y así vamos viendo también toda esta zona, qué importante que las familias vengan al mercado con los niños y aprendan todo eso de la importancia del comer bien, comer sano y comer de kilómetro cero, que se llama. Exactamente, los niños pues tienen que comer de todo, y cada vez tenemos más niños más saludables. Yo creo que es lo que está haciendo también en los colegios, de un poco educar esa alimentación. Cuando vienen los niños al mercado se lo enseñan a sus padres, porque esa alimentación sana, ellos se dan cuenta. Yo creo que cada vez más los niños toman esporádicamente como motivo de celebración una comida rápida, pero también el día a día hacen que coman sano. Bueno, Cristina, pues con todas estas actividades te vamos a pedir, que estamos ya en estas fechas tan entrañables, un deseo de cara a este 2022 y una felicitación para todos los valencianos y las valencianas en estas fechas que se acercan y que vamos a tener que tomar pues con mucha precaución. Mira, hoy día 22 todo el mundo tenemos el mismo deseo. Yo prefiero que la lotería toque en el Mercado Central. Cara al año 2022, mucha salud para todos, y que podamos disfrutar de esta alegría de no llevar mascarillas, de vernos las caras, de sonreírnos y disfrutar como siempre lo hemos hecho. Pues Cristina, muchas gracias, felices fiestas a ti, felices fiestas a todas las personas que trabajan en el mercado, gente que fue tan importante durante estos meses y que lo seguirá siendo sin duda el próximo año. Y desde aquí, desde el Mercado Central, nos despedimos con este deseo de 2022, de seguir viéndonos las caras y sobre todo con este producto fresco para esas cenas de Navidad que ya tenemos a la vuelta de la esquina. Y continuem amb l'actualitat de la província d'Alacant. Més d'una tona d'aliments no peribles i 2.500 joguets és el que s'ha recollit en la 10a edició de la Festa Solidària de Recollida de Joguets i Aliments d'Alacant.
Aquest dimarts es feia lliurament del recollit als representants de les tres associacions sense ànim de lucre que participaven. Si algo ha demostrado la pandemia es que la solidaridad en Alicante no falta. Así ha quedado reflejado en la 10ª fiesta solidaria de recogida de juguetes y alimentos de la ciudad, donde asociaciones como Corazón de Alicante o Más que Centro se han vuelto a volcar. Colaboración y participación de forma muy activa y, por supuesto, a todos aquellos ciudadanos que han aportado, que aunque por pequeña aportación que sea, es importante para poder llegar a esos hogares, esas familias que van a poder tener alimentos y juguetes en sus casas estas Navidades. Hoy el consistorio ha entregado lo recogido en una jornada maratoniana de 10 horas a las tres asociaciones beneficiadas. Para nosotros es un trabajo solidario precioso que nos encanta realizar y que vamos a seguir apoyando desde el Ayuntamiento de Alicante. Más de una tonelada de alimentos no perecederos y 2.500 juguetes se han conseguido en los 10 años que se han organizado. Lo que parece tan solo números se traduce en sonrisas y felicidad de miles de familias. Com els avançàvem al nostre sumari aquest dimarts, coneixien que el TSJ de la Comunitat Valenciana ha revocat la sentència del jutjat contenciós administratiu número 4 d'Alacant que obligava l'Ajuntament a declarar l'entorn del carrer Castaños com a zona acústicament saturada. El mes de enero, como muy tarde, es la fecha en que el Ayuntamiento de Alicante tiene previsto disponer del estudio que evalúa la sonorización en la zona de la calle Castaños. Desde hace años, la concentración de locales de ocio causa molestias a los vecinos, que han incluso denunciado la situación. Una sentencia reciente ha dado la razón al consistorio, que a pesar de no estar obligado, tomará cartas en el asunto. Lo hará en base a un estudio pormenorizado de la situación, que propondrá actuaciones para conciliar tanto el ocio como el descanso de los vecinos. Con independencia de que la sentencia nos dé la razón, nosotros no vamos a dejar desamparados a los vecinos. La idea es que nos proponga soluciones, y esas soluciones pues las tendremos que verlas tanto con los locales para ver la posibilidad de su realización o su moldearlas y evidentemente también con los vecinos. El gobierno municipal baraja opciones como la reducción del tamaño de los veladores, mejoras en el aislamiento de los locales, reducir la cantidad de licencias o una mayor presencia policial para reducir las molestias criticadas por la oposición. Defendemos cualquier tipo de actividad económica que revierta para el bien común algo positivo, siempre que no entre conflicto con el vecindario. El modelo de Castaño no se puede extender por el resto del centro de la ciudad, que tenemos que proteger el comercio de proximidad y que tenemos que fijar el vecindario en esos barrios. Toda la zona de la calle Castaños, además, forma parte del proyecto de peatonalización con el que reducir las emisiones contaminantes en Alicante. I continuem a la muntanya alacantina, on es parlem de xifres de coronavirus. En la recent actualització de dades de contagis trobem un considerable augment de casos positius als municipis que pertanyen al Departament de Salut d'Alcoi, que comença a preocupar. En la recent actualització de dades de contagis per coronavirus trobem un augment de casos positius als municipis del Departament de Salut d'Alcoi. Concretament, ara mateix són 1.100 els casos actius enfront als 889 casos registrats en la passada actualització de dades del divendres. Ara mateix la nostra àrea de salut es troba en una incidència acumulada que augmenta de 650 casos per cada 100.000 habitants a 809 i, per tant, es troba en risc extrem. Per municipis, Alcoi creix en nombre de positius per coronavirus amb 592 casos actius als últims 14 dies, el que fa que ara la ciutat augmenti la seva incidència de 867 a 997. Cocentaina presenta 83 casos actius als últims 14 dies enfront als 68 que comptabilitzava el passat divendres i augmenta la incidència acumulada de 590 a 720. Muro, per la seva banda, augmenta la seva incidència de 665 a 912, sent d'aquest un altre municipi que es troba en risc extrem. A més, comptabilitza un total de 85 casos actius enfront dels 62 casos positius que tenia el divendres passat. Ibi té actius 153 casos enfront dels 94 casos que presentaven en la passada actualització. La seva incidència també creix de 398 a 649. Castalla registra 49 casos actius amb PCRs positives aquests últims 14 dies, amb una incidència per cada 100.000 habitants de 468. Onil té ara mateix 39 casos actius per coronavirus. El passat divendres tenia 28 i una incidència acumulada que puja de 368 a 513.
Banyeres de Mariola ha registrat en aquesta actualització de dades de positius per coronavirus els últims 14 dies, concretament 70 actius, enfront dels 64 casos que tenia el divendres, amb una incidència acumulada que creix de 902 a 987. Benilloba té ara mateix 6 casos actius i una incidència que puja als 826. Planes puja el nombre de positius de 1 que registrava el passat divendres a 3 que té ara mateix i la seva incidència també creix situant-la en 439. Beniarrés tenia un positiu el divendres i suma un cas més amb una incidència acumulada de 181. L'Alqueria d'Asnar registra un positiu en aquesta actualització i l'incidència es dispara a 202. Gaianes, per la seva banda, té un cas positiu i l'Orxa registra 7 positius i una incidència acumulada de 1.202 per cada 100.000 habitants. I continuem a la província de Castelló. Aquests dies, els alumnes del CRAS Celumbres han pogut vendre els seus treballs manuals amb el primer mercadet solidari de Nadal, una iniciativa en la que també ha col·laborat Creu Roja amb la donació de productes alimentaris per al Banc d'Aliments i així ajudar a les famílies que han patit durant aquesta crisi sanitària. A les portes de Nadal i ja en les darreres jornades lectives, els alumnes del CRAS Celumbres han organitzat el primer mercadet solidari, treballs anuals realitzats pels mateixos alumnes o productes del projecte Muntanyes d'Il·lusions de la mestra de l'Eulari de Portell s'han pogut adquirir en aquest mercadet. Al final, tota la recaptació anirà destinada a una associació que encara està per decidir. Tot va sorgir arrel d'una xerrada que vam tindre els xiquets, que es van interessar molt per lo que era la solidaritat, relacionada amb el Nadal. Entonces ens va ocurrir fer aquest intercanvi de cosetes que han fet ells, amb molta il·lusió, i després decidirem a quina associació volem donar els beneficis del mercadet. A més, el mercadet solidari també ha comptat amb la col·laboració de Creu Roja amb una paradeta per aportar aliments o productes de neteja que aniran destinats al Banc d'Aliments. S'ha implicat la Creu Roja en la recollida d'aliments. Va vindre als tres aularis a fer-nos una xerrada sobre com funcionen, el voluntariat i tot el que fan per part de Creu Roja. I així tenim un stand per a la campanya que fan sempre en Nadal de la replegada d'aliments. Des del centre destaquen les ganes que hi han posat els alumnes amb els preparatius d'aquest mercat. I han estat molt implicats, han decidit què volien fer, en quins materials, i la veritat és que els xiquets han treballat molt per al mercadet. Una iniciativa que també ajuda a ensenyar valors als xiquets per aprendre a ser solidaris en aquests temps difícils de crisi sanitària, però també econòmica per a moltes famílies a les quals poden ajudar amb les donacions d'aquest mercat. Nosaltres creiem que a lo millor de este mercadet podem extraure uns valors que poden ser a lo millor més útils que el que estàvem acostumats a fer fins ara. Ha sigut una nova oportunitat que s'ha brindat la situació sanitària i que a lo millor podem aprofitar a partir d'ara. Un èxit de participació, però sobretot d'organització d'aquest mercadet solidari de Nadal, que des del centre educatiu esperen seguir fent durant els pròxims anys. Les obres del primer tram del carrer Saporta de Morella estan quasi finalitzades. En les darreres setmanes, membres de la brigada municipal han estat treballant en la pavimentació d'aquest primer tram. La rehabilitació i la renovació d'aquest vial seguirà durant l'any vinent amb la millora del segon tram. La finalització de les obres del primer tram del carrer Zaporta de Morella estan cada vegada més a prop. Després de finalitzar la instal·lació de les conduccions subterrànies, els treballadors de la brigada municipal i han enllestit el paviment amb pedra d'un dels primers trams d'aquest vial. Acabats tots els treballs d'arreglament i canviar totes les conduccions i tuberies, i una vegada se va formigonar el carrer ja s'ha començat a lo que és l'enllosament del mateix, no? Aquesta primera part, com ja vam comentar en el seu moment, se farà en lloses, en pedres, com aquestes que veu, per a donar una uniformitat en este en esta placeta de l'Ajuntament, i la part posterior, la més amuntera, se farà ja en adoquins. Aquesta és la primera part que té el paviment complet, però serà l'única que compte amb un empedrat. A partir de la costa que connecta el carrer amb l'església, el terra serà diferent, combinant-se les voreres de pedra clara i els adoquins foscos a més d'altres vials com el Blas d'Alagó. L'enllosat arribarà fins a la línia de la costa que baixa de dalt del col·legi, de l'antic institut, fins ahí serà on arribarà aquest espai enllosat, i ja a partir d'ahir, a partir ja de les primeres cases, començarà l'adoquinat, que se farà en aquesta primera fase, fins on hem arribat obrint el carrer,
i que tenim previst en l'any que ve pues, fer la segona part, que seria hasta dalt, hasta el carrer Pare Ramon Querol. La col·locació del terra finalitzarà en esta primera part en tot el tram del carrer de Nobres per a continuar amb les actuacions l'any vinent i acabar amb la completa renovació del carrer Zaporta. També a Morella, el projecte de renovació de l'edifici Colomer Zurita està cada vegada més prop. Aquests dies el consistori ha rebut la resolució definitiva de les ajudes de l'1,5% cultural del Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, la qual permetrà l'inici de les obres després de l'adjudicació. L'Ajuntament de Morella continua amb els tràmits de recuperació de l'edifici Colomer Zurita. Aquesta setmana el consistori ja ha rebut la resolució definitiva de les ajudes de l'1,5% cultural del Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana. L'últim tràmit necessari per a procedir a licitar el projecte de remodelació de l'edifici. Anem avançant per a que les obres del Colomer Zurita siguin una realitat i ahir mateix vam tindre una molt bona notícia, ja que vam rebre l'aprovació definitiva de les ajudes per part del Ministeri de Transports. Era l'últim ja tràmit per a que puguem adjudicar les obres i, per tant, com dic, doncs, bueno, un pas importantíssim per a que siguin una realitat. Aquesta resolució permetrà agilitzar els tràmits perquè les obres siguin una realitat. Des del consistori s'espera que a meitat del mes de gener les empreses hagin presentat ja les seves propostes. En aquests moments, a més, ens trobem en el procés de licitació. La previsió és que a meitat de gener, que és quan acabi el termini per a que les empreses presenten les seves propostes, doncs ja puguem conèixer la empresa guanyadora. I, per tant, en el que ja hem rebut en aquesta aprovació definitiva del Ministeri, això vol dir que una vegada pues, acabem el procés de licitació, l'inici de les obres serà bastant imminent. A més, el consistori ha organitzat una visita tècnica a l'edifici amb les empreses interessades que opten a realitzar el projecte de rehabilitació. Hem preparat, ja que algunes empreses ens ho havien sol·licitat, una visita de caràcter tècnic en els representants d'algunes de les empreses que s'estan interessant per a presentar-se a executar aquesta obra. Com dic, serà una visita de caràcter tècnic per a que les empreses pues, puguen conèixer de primera mà l'edifici i fer els seus estudis de cara a presentar aquestes propostes. La rehabilitació del Colomer Zurita compta amb una inversió de més de 800.000 euros, fons que el Ministeri aporta al 65%, i la resta és finançat per fons propis. Des del consistori s'espera que l'any vinent ja es pugui gaudir d'aquest espai totalment renovat. I continuem a la comarca de la Vall d'Albaida. El Nadal ha arribat a l'anomenat Territori Cor i com cada any els municipis de les cinc comarques experimenten un augment considerable en la generació de residus. És per això que enguany el Consorci de Residus B5 ha presentat el seu decàleg de compra responsable per aquest Nadal, on insistís en apostar pel comerç de proximitat. El Nadal ha arribat al territori Cor i, com cada any, els municipis de les cinc comarques experimenten un augment considerable en la generació de residus. Creix el malbaratament alimentari, els papers i tot tipus d'embalatges, els plàstics o grans i menuts electrodomèstics que acaben al FEM. Per aquest motiu, el Consorci de Residus B5COR ha publicat un decàleg de compra responsable, un llistat de bones pràctiques per a tenir en compte abans de realitzar les compres de Nadal. La única competència que té el COR és gestionar allò que ja acaba en els contenidors o en els ecoparcs. Per tant, si previnguem la quantitat de residus que acaben tirant-se, evidentment estarem generant menys residus i, per tant, estarem gestionant quin és el volum de tonelades anual. Per això, en una època com és el Nadal, dins d'este decàleg el que volem prioritzar és la compra de proximitat, perquè així reduïm CO2. A més, estem fomentant l'economia circular i l'economia als nostres pobles i ciutats. I sobretot també, importantíssim, el control del malbaratament alimentari, que se considera que la compra que se tinga que fer siga sempre perquè se pugui reutilitzar. No? És tradicional en els nostres pobles el que després del putxero se feien és croquetes per a... Pues, este tipus de tradicions, jo crec que són molt benvingudes i són precisament la filosofia del COR per a que tot tinga una segona vida.
Comprar localment és una de les grans màximes d'aquest decàleg, però la llista es completa amb la visita a mercadets per a detalls i amics invisibles. Cercar a les xarxes d'intercanvi i segona mà, regalar experiències com un sopar o entrades en lloc de coses, triar el transport públic per anar a comprar, donar joguets a associacions solidàries o en compres online evitar fer servir l'enviament urgent. Això també té una petjada en el carboni important, una petjada de carboni importantíssima. Per tant, tot el que siga urgent, que se faça, se tracte com a urgent, però el que no, plantejar-se la importància de l'economia local, de l'economia de proximitat i del comerç de proximitat, que sempre va ser més positiu per a totes i per a tots. El COR també ha volgut recordar la campanya de bicis solidàries, consistent en la reparació de les bicis rebudes a través de qualsevol ecoparc de la xarxa per a repartir-les entre col·lectius en risc d'exclusió i famílies amb dificultats. Totes les persones que tinguin bicicletes i que vulguin retirar-les pels motius que siguin, tenim un acord en soterrània i el que fan és una ONG que s'encarrega de reparar aquestes bicicletes i donar-les a les famílies en risc de vulnerabilitat, perquè al cap i a la fi jo crec que totes i tots tenim ben clar que ningú xiquet i ninguna xiqueta pot quedar-se sense regals estos Nadals. Consells i accions perquè el Nadal arribi a tots i siga el més sostenible possible. El Nadal també ha arribat fins a l'Oceanogràfic de València. L'Aquari ha preparat un ampli programa d'activitats pensades per als més menuts. Des del 27 de desembre i fins al 4 de gener, els xiquets i xiquetes podran gaudir de tallers, activitats lúdiques i també educatives. El Oceanogràfic de València ha preparado para estas fiestas navideñas su programa especial Navidad bajo el mar. Desde el 27 de diciembre hasta el 4 de enero, los más pequeños podrán encontrar talleres y actividades lúdicas y educativas en su visita al mayor acuario de Europa. Hemos hecho todo el esfuerzo para repetir lo que hicimos el año pasado, pero mejorado, ¿no? Una serie de talleres en los cuales los niños podrán disfrutar de actividades muy divertidas, pero que siempre transmiten un mensaje. En total serán 6 los talleres repartidos en distintos espacios al aire libre. Llena la ballena, huevos de Navidad, plumas de Klaus, los tres científicos, gotas de elfo y sin verde no hay azul, serán los títulos de cada uno de ellos. El objetivo de todos, acercar a los más pequeños al mundo y los animales marinos. Vamos a poder disfrutar sobre todo de 6 talleres que ha desarrollado el equipo de educación, 6 talleres que tienen su parte científica pero siempre con entretenimiento, que yo creo que es la mejor manera de que los niños aprendan, ¿no? Aprender de una forma divertida. Además, el espectáculo del delfinario se modificará acorde a los talleres y en la gran pantalla de este espacio se verán fotos de los participantes. Y los que no se quieren perder nada de esto son los Magos de Oriente, que desde el inicio de las fiestas se enviarán a un paje real junto con el tibuzón para recoger las cartas que los más pequeños quieran enviar a sus majestades. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, poden seguir tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per estar aquí.